TVU el passat dissabte vam estar a Tortosa, en primer lloc al Palau Episcopal, per donar la benvinguda al nou bisbe de la diòcesi, Enrique Benavent. Tot just allí, la màxima cúpula de l'Església espanyola, sobretot la catalana, va fer acte de presència. I és que Enrique Benavent va néixer el 25 d'abril de 1959 a Quatretonda, població de la província de València. Ordenat sacerdot pel papa Joan Pau II l'any 1982, va ser nomenat bisbe titular de la Seu de Roton i auxiliar de València el 2004. El passat 17 de maig rebia l'encàrrec d'ocupar el lloc que va deixar Javier Salinas al capdavant de la diòcesi tortosina. Benavent és llicenciat en Teologia per la Facultat Sant Vicent Ferrer i doctor en Teologia per la Pontifícia Universitat Gregoriana de Roma. Arriba a Tortosa, a una diòcesi molt antiga, que té els seus orígens almenys al segle IV. Els seus límits van molt més enllà de les Terres de l'Ebre, abastant el nord de la província de Castelló, com les comarques del Baix Maestrat, part de l'Alt Maestrat i els Ports, així com part del Priorat i el Baix Camp. En total, una superfície de 6.450 km² on residixen al voltant de 300.000 persones. Per tant, el passat dissabte, més d'un miler de persones van omplir la catedral de Santa Maria de Tortosa per participar en la missa de presa de possessió d'Enrique Benavent com a nou bisbe de la diòcesi. Una trentena de bisbes, arquebisbes i cardenals i més d'un centenar de capellans van donar suport a Benavent en l'inici d'esta nova etapa en la que es va presentar com un membre més de la diòcesi a la que ve a servir. En l'acte i missa solemne, amb gran protagonisme dels cants litúrgics, hi van ser presents els seus antecessors en el càrrec, el cardenal emèrit de Barcelona, Ricard Maria Carles, l'arquebisbe actual de Barcelona, el cardenal Lluís Martínez Sistac, i l'ara bisbe de Mallorca, Javier Salinas. També els abats de Poblet i Montserrat, un representant de l'Anunciatura o el bisbe auxiliar de Madrid i portaveu de la Conferència Episcopal Espanyola, Juan Antonio Martínez Camino, l'encarregat de lliurar la seu al nou bisbe va ser l'arquebisbe de Tarragona, Jaume Pujol. En la seva homilia, que va fer en català i castellà, Monsenyor Enrique Benavent va rebutjar les divisions internes en l'Església que puguen dificultar la seva tasca i va demanar que tot l'esforç es volque en la caritat. El nou bisbe de Tortosa també va remarcar que l'Església només ha d'ajudar el seu poble a avançar en la seva història, però no interferir-hi. Unes paraules que mostren la seva voluntat de no entrar en qüestions polítiques, tenint en compte les peculiaritats de la diòcesi de Tortosa, a cavall entre dos comunitats autònomes, la de Catalunya i Comunitat Valenciana. En la història de la meva vida sacerdotal i del meu ministeri episcopal he rebut una nova missió. Acull amb gratitud al Senyor aquesta nova missió, perquè sempre ha sigut un motiu de goig per a mi el poder dedicar la meva vida a treballar en la seva vinya. La paraula de Déu que s'ha proclamat suscita en primer lloc en el meu cor un sentiment de gratitud al Senyor. No vinc a una comunitat cristiana triada per mi, sinó que he sigut enviat per l'Església. En aquesta missió rebuda de l'Església veig un encàrrec del Senyor. Déu en confia l'atenció del seu ramat. Davant d'este gest de confiança del Senyor, només puc donar-li gràcies i meues les paraules de Sant Pau. Done gràcies a Déu que es va fiar de mi i em va confiar el ministeri. És una gràcia del Senyor per bé que la missió supera la meua capacitat. Per tant, moltíssima gent d'arreu de la diòcesi va omplir la catedral tortosina, a la que també va assistir la vicepresidenta del govern català, Joana Ortega, i el president de les Corts Valencianes, Juan Cotino, així com un gran nombre d'alcaldes i representants polítics de l'Ebre i el nord de Castelló, encapçalant també a les autoritats l'alcalde de Tortosa, Ferran Bel, així com Joan Maria Poblet, president de la Diputació de Tarragona, i també cal remarcar la representació, en este cas, de la Corporació Provincial Castellonenca per part del vicepresident de la Diputació i alcalde de Peníscola, Andrés Martínez.
Un dels moments més emotius que va arrencar l'aplaudiment dels presents va ser quan el bisbe va besar la relíquia de la cinta, element molt venerat pels tortosins creients, i que va fer la seva entrada a la catedral portada de les mans del que ha estat fins ara administrador diocesà, mossèn Josep Lluís Arín. Tenint en compte la procedència del bisbe i pel fet de ser Tortosa, una diòcesi que agrupa municipis catalans i valencians, l'acte solemne a la catedral va acabar amb tres cants: l'himne de la cinta, l'himne valencià a la Mareu dels Desemparats i el Virolai.